Unos 20 activistas de la coalición SOS Delfines han informado durante la mañana del domingo a los visitantes del zoológico de Barcelona del sufrimiento que padecen estos animales en cautividad. SOS Delfines és una coalició d'entitats que ens hem unit per informar doncs, a la societat en general del patiment dels dofins i les orques en dofinaris. Normalment, com que els dofins, malauradament, la forma de la seva mandíbula sembla que somriguin, sempre està rodejat d'un entorn lúdic, amb la música i tot, doncs les persones no paren a pensar o no els sembla que són realment animals estressats i inclús agressius i que estan normalment regularment drogats per tranquil·litzar-los. Bé, la gent... Hi ha gent que ho debat una mica, hi ha gent que diu jo entro pels nens, però clar, precisament el que els estem dient és que això no és educatiu, no? Veure un dofí realitzant comportaments impropis de la seva espècie i en un entorn totalment artificial no és educatiu, llavors els intentem informar que hi ha altres maneres d'aprendre sobre els cetacis, per exemple, doncs, a fer avistaments en el seu estat natural. Piden que se aplique la Ley de Conservación de la Fauna Silvestre en los parques zoológicos, que establece que estos centros no deberían consentir la utilización de los animales en espectáculos ni en otras actividades similares que se encuentran claramente alejadas de las tareas educativas especificadas en la Ley 31/2003. Por este motivo, SOS Delfines solicita al Ministerio de Agricultura, Alimentación y Medio Ambiente que ponga fin al uso de animales en estos espectáculos de manera inmediata y ha hecho llegar las más de 23.000 firmas de ciudadanos al ministro competente Arias Cañete. SOS Delfines va començar el juliol de l'any passat, llavors al llarg de l'any anem fent actes de conscienciació i avui és el primer dia que ens posem a les portes del Zoo de Barcelona per informar la gent que entrarà doncs, d'aquests problemes no? I que ho vegin amb una visió una mica més crítica i amb coneixement de causa. La coalición SOS Delfines analizó todos los espectáculos de delfines que se llevan a cabo en el Estado, con el fin de evaluar objetivamente los contenidos educativos. La media de tiempo del espectáculo dedicado a dar información que puede considerarse educativa fue de poco más de un minuto y medio, demostrando que la mayor parte de los espectáculos con delfines consisten en forzar a los animales a realizar piruetas y acrobacias antinaturales al sonido de la música, y dejan en evidencia el casi nulo valor educativo de estos espectáculos. Aunque la legislación establece que los parques zoológicos deben actuar como centros de conservación, educación e investigación.